Bueno, bon dia. M'ha tocat a mi, vull presentar els companys de Sona Gralla i la Roser Oliver. Ella suposa que l'heu vist per Tarragona i per tot arreu, sempre va amb la gralla a la boca, com se defineix ella. És vallmollenca, filla de Vallmoll, i veïna adoptiva de Tarragona. La tenim entre nosaltres aquí, defensant i lluitant per les festes populars i per la música tradicional. Ella, com diu ella sempre, si busqueu una mica d'informació, es considera una enamorada de la música tradicional. Podríem destacar moltes coses d'ella, perquè ha fet composicions, quan se li demana per tocar, mai diu que no, i està dedicada totalment, amb cos i ànima, a treballar per la música, a transmetre-la als seus alumnes. Actualment és empresària i directora del Tecler, l'Escola de Música Tradicional i Popular d'aquí a Tarragona, i, com diu ella, la música tradicional no només s'ensenya a les aules, sinó que s'ha de viure al carrer, i avui la tenim aquí per viure-la i fer-nos-la viure. I podríem destacar, ja que estem aquí en lluita de les nostres llibertats, dels presos polítics i dels nostres exiliats, que ella, un any, el 2016, es va fer viral a les xarxes perquè va tocar el nostre himne dels Segadors al Valle de los Caídos. Penso que val la pena escoltar tot això. Gràcies, Roser.
del dia que el poble tan volia. Fugiu, diràs, que el poble vol ser rei. La bandera dorada que jo veia colvada. Corrent, germans, a l'aire n'arbolem. Ja farà que per a sona el canó i el patrona a la vida republicana. Dorada que jo veia corbada.